Ciutadans de Catalunya, ja la tenim aquí. Tinc mal de cap, mal de coll, tos i febre. I quan penses que ets un soldat abatut, vaig se t'omple la laringe de puf. Soc tan pringat que quan la malaltia de moda és el coronavirus, el motiu pel qual estem tots tancats a casa, va, i a mi m'agafen unes simples angines. Estic en la merda, amics i amigues, però suposo que això també és part del confinament. Anem a veure què ens diuen els testimonis d'avui. Confinats. Maria, 20 anys, ja porta més d'una setmana de confinament a Cerdanyola del Vallès, amb els seus pares i el seu germà. No tenen cap animal de companyia. Mar, 19 anys, de Badalona, està confinada a casa seva amb els seus pares. També hi ha dos conillets d'Índies, la croqueta i la mandarina. El VIP d'avui, que ha decidit ensenyar-los les interioritats de casa seva i, per què no dir-ho, del seu cor, és un artista que coneixem perfectament. Fa anys copeta fortament i això que només en té 20. És una crack dels idiomes. Tot apunta que el seu següent disc serà en anglès o en alemany. Des de Barcelona confinada ens arriba The Very Important Person of the Day, la Su. De higiene personal, t'has dutxat en les últimes 24 hores? Durant aquestes 24 hores m'he dutxat un cop. Per molt que no ho sembli, sí que m'he dutxat en les últimes 24 hores. Em dutxo cada dia. Sí, em dutxo cada dia. Intento portar la millor higiene possible. Encara que estiguem a casa, hem de cuidar els hàbits. Tens algun símptoma que et preocupi? Tos, mal de cap, mal de coll, malestar general, dificultat respiratòria... No tinc cap símptoma ara mateix. Sí que és cert que els primers dies em prenia la febre cada mitja hora perquè estava cagada, però ara fa dies que no em prenc la febre, està tot perfecte. Ni tos, ni mocs, ni febre... No tinc cap símptoma que m'estigui preocupant. Sí que és veritat que tinc mocs i he agafat una mica d'angines, però com és sovint en mi, doncs no em preocupa. Explica'ns alguna moguda curiosa que estiguis fent o ara al confinament. Estic fent de tot. He recollit tot el pàrquing. El que estic fent aquests dies és sortir a Terrassa a tocar l'ukulele. Estic tocant al baix. I he mirat meus veïns que tenen un jardí enorme aquí davant i em fa molta enveja perquè surten a fer esport, a dinar i em fa ràbia que tinguin un jardí enorme. Em fa molta ràbia. Estic fent esport. Amb els meus amics, com ens agradava molt Operación Triunfo i ara ens l'han tret, ens hem fet la nostra pròpia acadèmia. Farem un Instagram i allà doncs pengem les gales, els passos de micros, tot això. Hi ha nominats, preferits... I així ens entretenim una miqueta. Inclús, estic aprenent japonès. Podries recomanar-nos un llibre? Ara mateix m'estic llegint Los Subterráneos, del Jack Kerouac, que és un llibre molt primet, molt fàcil de llegir. De fet, ja me l'estic acabant. Com a llibre que recomano per aquests dies és un còmic de l'Arale, que rius un muntó amb el Doctor Slump, és tot, no sé, em va molt bé. Últimament no he llegit cap, perquè realment no és una motivació que tinc. Digue'ns alguna cançoneta que t'estigui animant durant aquests dies de foscor i tristesa, de confinament. Pues últimament estic escoltant molt l'Oreja de Van Gogh, he tornat als inicis, i jo que sé, per exemple, Roses o Pop. Pop m'anima moltíssim, de l'Oreja de Van Gogh. Eres la reina del pop, una diva sin nombre, un montón de ilusión. Cançons que em motiva més és Tusa, ja que s'està creant com a l'himne d'aquesta confinació, no? Pero si le ponen la canción le da una depresión tonta. Una cançó que estic escoltant molt aquests dies és la del Manel, El mar. És preciós. L'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. El mar, el mar. Amb qui estàs confinat i quina ha estat l'última bronca que heu tingut? Estic confinada amb el meu pare i ens vam esbroncar al principi de tot el confinament perquè ell no rentava les mans quan arribava a casa i jo m'enfadava moltíssim. I llavors vam tenir una bronca i des de llavors tot bé. No ens hem esbroncat més. Visc a casa amb uns pares i amb dues mascotes, la croqueta i la mandarina, que són dos conillets d'Índies. Estic confinada amb els meus pares i el meu germà. Per ara no he tingut cap bronca i espero que això duri. De bronques la tenim cada dia. Som una família que xoquem molt, però a la vegada ens estimem moltíssim. Per tant, què? Cada dos minuts hi ha bronca. Petites, però hi ha. És el moment de la porra! Fins quan creus que durarà aquesta situació tràgica?
Jo dic que estem confinats fins al 20 d'abril. Siguem molt optimista. Jo espero, desitjo, perquè jo no puc més, o sigui, necessito sortir al carrer, però espero que siguin dues setmanetes més i com a màxim un mes, però no més, sisplau. De temps de confinament crec que durarem un mes i mig. Què és el primer que faràs quan puguis sortir a l'exterior? El primer que faré quan surti és anar a una terrasseta a fer una cervesa més gran que el meu cap. I el primer que faré al sortir serà quedar amb gent, relacionar-me. El primer que faré quan surti ho tinc molt clar. És quedar amb els meus amics, liar-la alguna por ahí, en plan, en entrar de festa... I aquests han estat els testimonis d'avui. Si us han agradat, deixeu un me gusta i comenteu-nos. Agur, menga fries! Hòstia, mai havia estat tan content de tenir pus al coll.